Pacients familiars i personal de l'Arnau de Vilanova han participat en un taller artístic que pretén reflectir el dia a dia del centre hospitalari a través de fotografies i textos que han penjat a internet. La proposta, impulsada per l'Arnau i el Centre d'Art La Panera, forma part d'un projecte en què també col·laboren centres d'art i hospitals de Mallorca i Tolosa. Amb aquestes instantànies marxem. Fins demà, bon dia. Jo explico el començament de tot, des de que vam venir el primer dia, que vam entrar els dos junts, fins a l'últim moment que jo surto sense el Joan. El Joan surt per una porta que jo no sé quina porta és i jo surto per la mateixa que vam entrar els dos junts. La càmera d'un telèfon mòbil l'ha ajudat a pair tot el que va viure l'Arnau de Vilanova. Fa uns mesos va perdre el marit, que no va poder superar un càncer. La lluita contra la malaltia li fa pensar en una partida d'escacs o en la importància de trobar suport quan més grans es fan els obstacles. Sentiments revelats que conformen el projecte Art Contemporani a l'Hospital. Els 12 participants, pacients, familiars i treballadors de l'hospital, han creat els seus diaris personals assessorats per un fotògraf. Fer fotos implica una sèrie de coses que sense voler tenim tots apreses perquè estem veient molta fotografia. El projecte neix d'una col·laboració entre l'Hospital Arnau de Vilanova i el Centre d'Art La Panera de Lleida amb el suport de l'Euroregió Pirineus Mediterrani. La idea era utilitzar una eina que avui tothom porta a les butxaques, que és el smartphone, el telèfon mòbil intel·ligent, perquè la gent agafés consciència de les possibilitats que tenen utilitzant-lo per explicar les seves vivències, la seva vida diària, el que està passant. Ara te toca a ti, a provar-lo. Es viu, no?, des d'una òptica creativa, pensant que potser no serem artistes, però sí podem ser molt, molt creatius, malgrat les circumstàncies vitals que tinguem en qualsevol moment. Unes circumstàncies amb llums i ombres que han compartit a la xarxa, demostrant que un centre d'art pot ser alguna cosa més que les 4 parets d'una sala d'exposicions.